La reiteració i aquest progressiu agreujament d'aquest tipus d'incidents recomanen impulsar unes certes accions coordinades per intentar erradicar aquesta forma de violència urbana de la nostra societat i del nostre país. I en aquest sentit, aquest pla d'acció, aquesta proposta, creiem que ha de donar resposta amb una triple dimensió: reformes legals, millora de la capacitat operativa de la policia i, en el sentit ampli, del sistema de seguretat, i finalment establir una major complicitat en el rebuig social de la violència i, per tant, procedir a l'aïllament dels violents.